La carta. Hi havia una vegada un nen que es deia Musa. Un dia el va despertar una gran tempesta de sorra. El vent bufava molt i molt fort i aquest li va dur un regal, un full en blanc. De seguida en Musa va pensar en el seu baba, el seu pare. Faré un dibuix del poble i li enviaré. Així no s'enyorarà. En Musa va tenir una idea. Volia dibuixar el seu poble. Però el seu poble era molt gran. No hi cap en un full. Per això va anar a veure el Consell de Savis. Ei, ei! Escolteu-me! Però què hi puc fer aquí? Però no el van escoltar. Estaven molt enfeinades. Mentre Musa buscava altres idees per dibuixar, va sentir el soroll de les dones que preparaven el cuscús i el grinyol de la corriola del pou. Ja ho tinc! Dibuixaré els sorolls del poble! Ai, però si els sorolls no es poden dibuixar! I qui li agradaria al meu pare? Potser voldria veure l'escola o els murals del pati. I si li dibuixo la carretera que han fet nova? I si fes un retrat de la nene? Ai, avui la meva mare duia un vestit molt bonic. Ella sempre es muda per anar a mercat. A l'hora de dinar, a en Musa se li ha acudit una idea. El piment! Al baba li encanta! Ai, però com es dibuixa el gust del picant? Mira! Podria dibuixar com ballen al ritme dels tambors. Ai, però les ballarines no paren quietes. No les puc pintar. Es va començar a fer fosc i en Musa encara no havia dibuixat res. Fins i tot va anar a demanar consell al Galanca. Però avui el riu només murmurava: busca, Musa, continua buscant. Finalment, en Musa va anar a veure el marabú, el mestre de la seva escola. I aquest li va dir: si vols trobar la resposta, obre bé els ulls. En Musa li va fer cas, però era tan fosc que només havia vist a la Mariama, que avui l'havia seguit per tot arreu. Mentre els griots cantaven, la Mariama i en Musa xiu-xiuejaven. Mariama, per què em segueixes? Musa, perquè jo també vull dibuixar. Com que la Mariama també volia dibuixar, en Musa va estripar el full i li va donar un tros. Estimat baba, tot el dia penso en tu. Volia enviar-te un dibuix de Cile, però només tinc un full. I en aquest full, el poble no m'hi cap tot. La Mariama diu que no em preocupi. Diu que el seu dibuix segur que t'agradarà. Musa, quina gran idea que has tingut, Mariama. Però si m'has dibuixat a mi. Un dia, el seu pare va anar a Correus i es va trobar una gran sorpresa. Era una carta.